Intercultural de Inicio de Curso. Día 21 de septiembre a las 6 de la tarde. Música. Faré música Pedro Burrueza o Habaneras Orquestra Bella Lola Sardanas. Y mira, un señor a cantar una sorpresa. Y las familias podrán juntar mañana. Os esperem. Aquestes són totes les mascotes que han fet les alumnes de segon A. Vale. Aquestes són totes les mascotes que han fet les alumnes de segon B. I aquestes... Vale, Maria. Són les mascotes guanyadores. Aquesta és per al vestuari de nenes. Aquesta és per al vestuari de nens. I aquesta és la mascota de gines que se llama Fecufusi. Fecufusi. I com hem fet per votar les mascotes? Tots els alumnes de segon hem votat amb paperets i hem votat la que més ens agrada. Moltes gràcies. Adiós.